donem tot. És l'hora dels somiadors, ho donem tot. Podem ser guanyadors. Els propers dies 25 i 26 de novembre celebra el gran recapte d'aliments impulsada per la Fundació Banc dels Aliments i l'obra social de la Caixa. Més de 600 punts de recollida arreu de Catalunya, instal·lats en més de 180 poblacions. Més de 7.000 voluntaris es mobilitzaran per intentar aconseguir 800.000 quilos d'aliments per a aquelles persones que més ho necessiten. L'actual moment econòmic i social, amb més d'un milió i mig de persones al país que pateixen mancances alimentàries, fa més necessària que mai aquesta mobilització cívica i responsable que apel·la directament a la solidaritat ciutadana. Des del passat 6 de novembre, el Maneres de Viure i també d'altres espais de Com Ràdio hem posat l'accent en aquesta campanya, hem posat en marxa un seguit d'accions per divulgar i comunicar el gran recapte de divendres i dissabte vinent. Com Ràdio hi ha volgut participar activament, implicar-se plenament amb aquest objectiu solidari i cívic. A més de la recollida d'aliments, als punts distribuïts per tot Catalunya, també es podrà aportar aliments online a través del lloc web del Banc dels Aliments i també a través dels caixers automàtics i canals electrònics de la Caixa per fer donacions econòmiques. Com us dèiem, des del passat 9 de novembre hi ha diferents espais, el Comunitats, els personatges del Maneres de Viure que obren cada setmana el programa i també en un reportatge que ens feia la Carme Parres la setmana passada, el Maneres de Viure us ha donat a conèixer la realitat dels voluntaris i també dels usuaris del Banc dels Aliments. Dissabte vinent, coincidint amb el gran recapte, farem aquest programa, el Maneres de Viure, en directe des del Mercat Municipal de la Concepció de Barcelona, a la dreta de l'Eixample, on hi ha un dels punts de recollida del Banc dels Aliments, per seguir al llarg d'aquestes 3 hores, d'aquesta estona del matí, tota aquesta recollida solidària. Una edició especial del Maneres de Viure, us hi esperem, però us hi esperem ben carregats de menjar pel Banc dels Aliments. Avui donem el tret de sortida una setmana molt especial en conversa amb el president de la Fundació del Banc dels Aliments, el senyor Antoni Santsalvador. Senyor... En aquest país, a Catalunya, hi ha molta solidaritat. Vosaltres ho veieu en tantes accions que es van emprenent. Quan un veu totes les entitats sense ànim de lucre, ONGs, que treballen en tants diversos camps i si veiem tot el voluntariat i les persones que ajuden, és unes quantitats importantíssimes. Nosaltres, que donem els aliments a través de 307 entitats, en el cas de Barcelona, i jo crec que deuen ser quasi 450 o així en tota Catalunya, en el cas de Barcelona, que és el que jo coneixo millor, aquestes 307 entitats agrupen a 4.200 voluntaris. O sigui que la xarxa entre els voluntaris que hi ha al banc i tota aquesta xarxa hi ha 4.500 persones compromeses en fer arribar aquests aliments i en ajudar d'altres maneres. Llavors la solidaritat, sempre dic una frase, que és que els catalans la tenim a flor de pell. I a vegades ens hem d'ajudar uns als altres a encausar, a saber-la aflorar i fer-la útil. Per tant, jo crec que aquests dos dies seran els dies del gran recapte i els dies de, diguem, de festa, amb el sentit d'alegria. No estem parlant de la gana, per tant no és un tema per fer una broma, però serà la festa de la solidaritat. Tant de bo sigui així, nosaltres ens hem posat a fons, la setmana vinent estarem al Mercat de la Concepció, però el més important de tot és, jo crec, remarcar el que deia el senyor Antoni Santsalvador, aquesta idea de proximitat. Fa uns anys algú podia pensar que això passava i passava en alguns sectors, en alguns barris, que la setmana passada la Carme Parra ens portava un magnífic reportatge sobre un usuari finalista de la feina que fa el Banc dels Aliments. El Banc dels Aliments recull el menjar, ho distribueix a través d'aquestes entitats que treballen en l'acció social, per exemple Càritas, per dir-ne una, i Càritas ho distribueix a les seves parròquies, per posar un exemple. Doncs seguíem o intentàvem explicar quina era la situació d'una persona que era usuària del Banc dels Aliments. I podíem descobrir que aquella persona fins fa molt poc temps, fins fa un any, era una persona que tenia una vida normal, a la que la vida se li va complicar, va perdre la feina, una separació, una hipoteca massa alta, etc. fins a quedar en una situació de vulnerabilitat. Jo crec que això és molt important, que comencem a interioritzar. És a dir, estem parlant de casos, com vostè deia, senyor Santsalvador, molt propers. Quan un està en una necessitat extrema econòmicament,
de l'únic lloc on pot obtindre o estalviar-se alguna cosa és dels aliments. Perquè clar, no hi ha un lloc on li diguin, mira, vingui, que li donaré una mica d'hipoteca o una mica per pagar el lloguer. Això no hi és, poden haver casos excepcionals. Però clar, sí que aquesta persona sap que si té motius, si els té, pot estalviar-se, potser, segons si una persona, una família, 150, 200, 300 euros al mes de menjar. I aquests 300 euros els aplicarà doncs, a intentar acabar de pagar el lloguer, la hipoteca, la llum o el que sigui. Perquè en els altres temes la resposta és contundent, ja ho sabem. És a dir, pagues la hipoteca o no la pagues. Malauradament és contundent. I la llum, si no la pagues, et talla la llum. I és clar, aquesta situació fa que al final totes aquestes persones vagin als bancs d'estalvi. I jo sí que he de dir, perquè a vegades hi ha, bueno, és que molt segurament hi van, però no ho necessitarien, que d'acord amb els ajuntaments, amb els serveis socials dels ajuntaments, sí que es garantitza que les persones a què es fan arribar els aliments realment ho necessiten. Evidentment, uns ho necessiten molt, molt més i uns altres no tant, però ho necessiten. Perquè sí que amb això, amb aquest tema del rigor, el Banc dels Aliments és molt, molt cuidadós, perquè és una de les missions que ens hem posat o obligacions, que és fer arribar els aliments a qui ho necessita, però assegurant-se que realment ho necessita. No fent un control, però sí tenint a través de les entitats, Càritas sap molt bé, sí, perquè estan molt a prop de la persona i en poblacions mitjanes i petites encara més, i saben molt bé si hi ha necessitats o no, si és una persona que té família, nanos, etc. Els aliments reparteixen anualment 14 milions de quilos l'any, 10 només a l'àrea de Barcelona, i com dèiem, ens ho explicava el senyor Sant Salvador, i és una evidència perquè en parlem als mitjans de comunicació de forma habitual, la tendència és a l'alça. Encara som a temps de fer-vos voluntaris, si voleu participar en el gran recaptador del divendres i del dissabte. La gent que ha de portar? Són productes que tenen un avantatge, i és que tenen un valor nutritiu elevadíssim. Que això ho hem de procurar, i ens ho hem posat com a objectiu general al Banc dels Aliments. Intentar cada vegada recollir productes que la relació cost-valor nutritiu sigui elevadíssim. Per exemple, les llenties, que són proteïnes molt bones, d'aran ferro, etc., més que potser algun altre producte. I, en segon lloc, fàcils de manipular i que tinguin durada. És a dir, hi ha productes que tenen un plaç de caducitat relativament a prop. Tots aquells que diem tenen plaços de caducitat llarguíssims i es poden ajudar. També hi ha persones que porten pots de cacau, que això pels entitats que acullen a nanos doncs és boníssim. Llet de continuïtat. Aquests productes que tots sabem que tenen durada i que tenen valor nutritiu elevadíssim. Però per això ho centrem en lograr aquests aliments. Llegums, oli, llaunes de conserva, llet, els que tothom és conscient de que és el més vital per una nutrició i de vegades que és escassa. Home, 600 punts de recollida a tot Catalunya, 180 poblacions, és a dir, no hi ha pretext per dir, és que no sé on anar a portar, hi ha 600 punts sí, i 180, sí. Punts, 180 municipis de Catalunya. Estarem contents tots, no estarà content el Banc dels Aliments, estarem contents els que ho necessiten, però estarem contents tots els ciutadans de Catalunya de dir, escolta, un dia que ens ho han posat relativament fàcil, hem respost perquè som conscients de que això cal fer-ho. Doncs estarem el dissabte vinent a coincidir amb el Gran Recapte, farem el mereix de viure en directe des del Mercat Municipal de la Concepció, a la dreta de l'Eixample, on hi ha un dels punts de recollida del Banc dels Aliments, però hi ha 600 punts de recollida en 180 poblacions de tot Catalunya, per tant, totes les opcions. Senyor Sant Salvador, molta sort. Nosaltres i Com Ràdio estem darrere del Banc dels Aliments. Gràcies. Us agraïm moltíssim, de veritat, perquè sabeu els mitjans la influència que teniu al recordant a les persones aquest dia.